Després d'aconseguir l'ascens a preferent aquesta temporada, l'equip femení del Terrassa podria pujar de nou de categoria. La victòria d'ahir en el darrer partit de la competició consolida l'equip d'Artur Hernández entre els primers. La Federació Espanyola ha de ratificar en les properes setmanes si serà o no nou equip de la segona divisió nacional. Bona nit, i és que la creació d'una nova categoria femenina pràcticament assegura aquest ascens del conjunt vermell. Ho repassarem tot seguit, així com la resta de la jornada del cap de setmana. Benvinguts a Esports Terrassa. Comencem. Abans, però, repassarem com ha anat la jornada a la tercera divisió. El Terrassa, que ja fa setmanes que no s'hi juga res, va guanyar ahir la Fundació Esportiva Grama per 2-3. Pensant ja en la propera temporada, diumenge els de Cristian García s'acomiadaran de la seva afició davant l'Escó. El Terrassa s'ha retrobat amb la victòria. Aquest diumenge ha derrotat 2-3 la Grama, un resultat que pràcticament condemna els colomencs al descens de categoria. El triomf acarenc, en canvi, permet als de Cristian García escalar fins la vuitena posició i tenir opcions per la sisena plaça en les dues jornades que resten. Tot i els 5 gols, el marcador no s'ha mogut fins la segona meitat, després d'un primer temps amb oportunitats per un i altre equip. Carreón ha avançat al Terrassa en el minut 65, en rematar al fons de la xarxa una falta que ha tret Àlex Fernández. Però 4 minuts més tard, Padilla, que feia poc que havia entrat al terreny de joc, ha aprofitat un embolic dins l'àrea petita per tornar a l'equilibri. Arribaven uns minuts bojos perquè poc després els agarencs s'han tornat a posar per davant. Joel agafa de la samarreta Adri Díaz i l'àrbitre assenyala la pena màxima, convertida per Àlex Fernández. Però en la següent jugada, la Grama ha tornat a empatar, també de penal, mitjançant Cristóbal. Els locals han pogut guanyar, però al final els 3 punts han viatjat cap a Terrassa, després d'una bona combinació col·lectiva que ha finalitzat Serra Mitja. Diumenge, últim partit de la temporada a l'Olímpic, amb la visita del ja descendit Escó. Per la seva banda, el Sant Cristóbal va oferir una bona imatge, però va perdre per 3-2 contra el Centre d'Esports L'Hospitalet, que s'està jugant a quedar primer. Els parroquials, amb la permanència a la butxaca, també afrontaran l'última jornada al Municipal de Can Anglada, diumenge, contra el Sant Feliuenc. S'hi jugaven coses molt diferents als dos equips que s'han enfrontat al Municipal de l'Hospitalet aquest diumenge. Els locals, una passa per la promoció d'ascens. El Sant Cristóbal, amb els deures fets, una bona imatge. I el cert és que els parroquials, tot i perdre per 3-2, han ofert bones sensacions i hi ha hagut trams que fins i tot han dominat un equip que lluita per pujar de categoria. L'Hospitalet, però, ha estat més efectiu a l'àrea contrària. Al minut 10, Miquel Ripoll sorprèn la defensa avançada del Sant Crist per fer l'1-0. Els terrassencs han intentat respondre amb una falta que ha blocat sense problemes a Liaga i amb una excel·lent jugada personal de Brian Canalejo. Mentrestant, Adri també ha tingut feina a l'altra porteria i ha comptat amb l'ajuda del travesser. El marcador no s'ha mogut fins a la segona part quan Cristian Alfonso amplia diferències amb un golaç des de fora l'àrea. Poc després, Salinas ha sentenciat amb el tercer gol. Tot i el 3-0, el Sant Cristóbal no ha baixat els braços i ha pres el domini del partit i de la pilota. Kevin ha marcat el 3-1 al minut 66. Els parroquials s'han bolcat a la porteria contrària i han tingut opcions de fer el segon, que no ha arribat, però, fins al temps de descompte, mitjançant un penal transformat per Cabrera. Tot i la derrota, Vallabriga ha acabat content amb la imatge del seu equip. La sensació de que si decidiéramos mejor, seguramente podríamos haber hasta ganado el partido, porque hemos hecho un planteamiento. Sí, es verdad que al principio hemos salido con miedo, porque venir a este campo vienes con miedo, más con lo que se juegan ellos. Nosotros ya lo tenemos todo hecho, pero era un partido para disfrutar. Bueno, tenemos la etiqueta de equipo que corre, que lucha, que pelea, pero hoy también hemos demostrado que también sabemos jugar a fútbol. Hemos movido bien el balón, hemos tenido opciones para meter más de 2 goles, pero bueno, al final nos ha perjudicado que de los 3 goles de ellos, segurament que 2,5 han sigut males decisions nostres. Els equips involucrats en l'ascens estan en un mocador. Amb aquesta victòria, l'Hospitalet puja a la segona posició, a un punt de líder, el Llagostera, i amb un punt d'avantatge respecte al tercer, el Prat.
I com dèiem en titulars, el Terrassa femení ha fet un pas molt important per al seu segon ascens consecutiu. La victòria d'ahir contra el Fontsanta Fatjó col·loca les d'Artur Hernández en segona posició. Falta la ratificació de la federació per fer-se oficial l'ascens a la segona nacional. L'equip femení del Terrassa Futbol Club ha celebrat aquest diumenge el que pot ser una realitat d'aquí unes setmanes, el seu ascens a la segona divisió nacional. El triomf davant el Fontsanta Fatjó per 3-1 col·loca provisionalment les d'Artur Hernández en segona posició, amb 52 punts, a la Lliga Preferent, tot i que les terrassistes descansaran l'última jornada. Tocava jugar contra el Molins de Rei, però l'equip del Baix Llobregat s'ha retirat. Així doncs, el Terrassa haurà d'esperar el que facin en l'últim partit tant el Vic Riu Primer, també amb 52 punts, com el Sant Cugat, amb 50, per establir la classificació final. I és que amb la reestructuració que ha aprovat la Federació Espanyola, amb la creació d'una primera divisió B, la categoria per sota de la Lliga Iberdrola, fins a 4 equips catalans pujarien a segona. Sí, bueno, clar, portem molts partits en finals i arribes a l'últim sabent que o guanyes o hauràs d'esperar encara més aconteixements, sabem si podem quedar el més adapt possible, que al final era l'objectiu. La segona volta pràcticament ha sigut immaculada, hem perdut un partit, hem empatat 2 i hem guanyat 11. De fet, la segona volta som el millor equip i molt content perquè com et dic, donar un discurs i que se'l creguin i treballin fins a aconseguir el que s'ha aconseguit és un fet per estar content. Hem estat treballant durant tota la temporada i ara, mira, el resultat ens ha donat a favor i aviam què passa la setmana que ve i esperar aviam què diu la federació. Però molt contentes amb el treball de l'equip. En aquest darrer partit, el Terrassa no s'ha assegurat el triomf fins al tram final. Marta Tomàs, després de dues rematades al travesser, ha avançat l'equip d'Artur Hernández als 33 minuts. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Les locals han ampliat les diferències en el segon temps. Paula Boza, en el minut 77, només ha hagut de rematar al fons de la xarxa una bona acció personal d'Ainhoa Plaza. Les visitants, però, han posat la incertesa en el marcador amb un gran gol de falta de Laura Caballero, però Patricia Ballesteros ha sentenciat amb el 3-1 a 4 minuts per al final del partit. Ahir es va disputar l'última jornada de la fase regular a la Lliga Iberdrola femenina d'hoquei herba. El Club Deportiu Terrassa va salvar-se de disputar la promoció per la permanència en derrotar el tennis. Com a contrapartida, però, el play-out l'haurà de disputar una temporada més l'Atlètic. El Club Deportiu Terrassa no haurà de jugar la promoció per la permanència a la Lliga Iberdrola femenina d'hoquei. Ho ha evitat en la darrera jornada de la fase regular, gràcies a la victòria per 5-2 contra l'últim, el tennis, combinada amb la derrota de l'Atlètic al camp del Club de Campo per 6-2. Les de Can Sales, doncs, es jugaran la salvació contra el Pozuelo, equip que acabarà segon de la primera divisió femenina. L'equip de Litus Ullers s'ha col·locat amb un favorable 2-0. En el primer quart, Laura Bruguera ha inaugurat el marcador, mentre que la golejadora de l'equip, Clara Icart, ha fet el segon. Les càntabres, però, han retallat distàncies abans del descans, mitjançant Carlota Camarero. A la represa, però, el Club Deportiu Terrassa ha tornat a agafar 2 gols d'avantatge, quan de nou Bruguera, amb una sensacional paràbola, ha fet pujar el 3-1. Micaela Angelino, de penal córner, ha donat emoció al partit amb la segona diana visitant, però en el darrer període el conjunt de les Pedritxes ha sentenciat. 2 gols d'Icart certificaven la permanència del seu equip. Una temporada complicada, ens ha costat lo seu, hem anat creixent mica en mica i bueno, no sé si la sort o no, però ens ha donat la situació que l'últim partit de Lliga a casa contra el tennis que ja havia baixat, l'hem lluitat molt i ho hem aconseguit, la veritat, molt content. Amb la 8a plaça, el Club Deportiu Terrassa lluitarà ara per ficar-se a la Final Four pel títol de Lliga, tot i que ho tindrà molt difícil. En quarts de final, que arrenquen el proper cap de setmana, s'haurà de veure les cares amb el líder, el Club de Campo, amb el factor camp en contra. El Club Egara, després de caure per 1-2 amb la Reial Societat, finalitza 7è i el seu rival en quart serà el Polo, amb l'eliminatòria a l'Eduardo Dualde. També va ser l'última jornada de la Lliga Premat Femenina de Waterpolo. El Club Natació Terrassa no va tenir problemes per desfer-se del CUE, el Concepción Ciudad Lineal de Madrid, per 15-5. El Club Natació Terrassa ha acomiadat la temporada amb un dels partits més còmodes de l'any. Una folgada victòria davant del CUE, el Concepción Ciudad Lineal, que només ha aconseguit sumar un punt en els 18 partits de la Lliga regular.
El marcador s'ha decantat de seguida cap al costat terrassenc amb un parcial de 4-0. El gol madrileny, abans d'acabar el primer quart, no ha canviat el guió del partit al segon període. El Natació Terrassa ha xivat un altre parcial contundent de 5-1 per sentenciar el partit abans del descans. Martina Cardona ha estat la màxima anotadora amb 4 gols. Sí, bueno, una temporada llarga i ara ja s'ha acabat, últim partit, amb bones sensacions i contenta i feliç. La segona part ha servit per donar minuts a jugadores menys habituals i el ritme de joc ha baixat una mica, tot i que les de Xavi Pérez han continuat guanyant els dos parcials fins al 15-5 final. El Club Natació Terrassa ha acabat finalment 6è a la classificació gràcies a la derrota en l'última jornada del Sant Feliu. S'ha quedat, però, a 14 punts del quart lloc, massa lluny pels objectius marcats a l'inici de la temporada. L'equip, amb una mitjana d'edat molt jove, ha notat massa la baixa d'Olga Descalzi a la meitat del curs. És per això que el club intentarà portar experiència de cara a l'any que ve. Sí, intentarem portar alguna jugadora de nivell per intentar créixer, perquè al final volem estar dalt. Hem donat un pas aquest any, ens hem quedat una mica endarrere, però hem de seguir, perquè si volem lluitar per estar amb els equips de dalt, hem de seguir treballant molt dur i hem de portar alguna jugadora que tingui molt nivell. Dimecres començaran els play-off pel títol, que enfrontaran d'una banda el Club Natació Sabadell i el Mediterrani i de l'altra el Sant Andreu i el Mataró. L'Uni Girona ha trencat l'hegemonia del Perfumeries Avenida les darreres 3 temporades i aquest diumenge ha guanyat la Lliga Femenina de Bàsquet. Les gironines, que ja s'havien imposat en el primer partit de l'eliminatòria disputat a Salamanca, també han derrotat el vigent campió en el segon partit. Davant d'un Fontejau ple de gom a gom, l'Uni Girona ha guanyat per 73-65. La garenca Helena Home, jugadora sorgida del planter de la Joventut Esportiva Terrassa, ha jugat 6 minuts i ha fet 2 punts en el segon partit de la final. Recordem que l'Ale Garenca, de 22 anys, s'ha renovat recentment pel conjunt gironí. I a la Copa Catalunya Femenina, victòria a la pròrroga del Club Natació Terrassa davant del grup Barna per 56-53. Un triomf que servia de ben poc per les de Josep Miquel Bossacoma, que la setmana anterior havien certificat el descens de categoria a la primera catalana. Les agarenques tancaran diumenge la seva participació a Copa rebent el Roser. Així valorava el tècnic del Terrassa la temporada del seu equip. Si fem el balanç de la temporada per resultats, lògicament s'ha perdut la categoria i per resultats no és bo. Però jo crec que per l'equip, per les jugadores, per mi mateix, ha estat una temporada positiva. Pel fet que hem competit molts partits, hem jugat molts minuts de bon bàsquet, però clar, sempre ens ha faltat alguna coseta per poder-lo guanyar. Havíem d'estar a primera catalana, vam sortir a Copa Catalunya, i bueno, jo crec que individualment les jugadores han crescut i és l'important per elles. Jo estic convençut que si ara comencéssim la temporada de nou, amb la dinàmica de grup que tenim i com podem arribar a jugar, guanyaríem molts més partits. Proximitat amb l'esport femení. Confiança en l'esport base. L'asseguradora Mútua Terrassa. Confiança i proximitat. Hem acabat parlant de bàsquet i no deixem l'esport de la cistella perquè aquest proper cap de setmana, de fet ja a partir del divendres, hi ha la gran cita del bàsquet formatiu a Terrassa amb la 26a edició del Ciutat de Terrassa organitzat per l'Esfèric. I per parlar-ne del torneig i també una miqueta de l'actualitat de la secció de bàsquet de l'entitat de la Sagrada Família, teníem nosaltres Álvaro Fernández, que és el director esportiu, també és l'entrenador del primer equip i també el responsable del torneig. Álvaro, què tal? Bona nit. Bona nit. M'imagino que moltes hores de poc dormir davant de la gran cita, que és aquest Ciutat de Terrassa, que es torna a recuperar després d'un any d'absència, no? Sí, bueno, en primer lloc agrair-te que ens convidis a poder promocionar aquest torneig, que crec que no només és una venda club molt important per nosaltres, sinó també de ciutat, no? És la possibilitat de veure bàsquet de molt nivell a la ciutat i que tant de bo doncs, això ens faci créixer a tot el bàsquet de Terrassa. I sí, ara mateix són dies de molta feina
i també de moltes ganes de començar divendres a les 4 i mitja que comença el torneig. Veiem aquí el cartell, no?, de participants. Sempre hi ha els equips que realment destaquen a Catalunya a nivell formatiu, com pot ser la Penya, com havia de ser el Barça, que ara en parlem, també tenim Cornellà, i de fora tenim Estudiantes, Torrelodones de Madrid, Vázquez Zaragoza, i que vindrà en el lloc del Barça, el Santa Coloma. I comenta'ns això, perquè en un principi una de les grans atraccions és sempre tenir els millors del planter català, i la sorpresa ha sigut aquesta darrera hora de l'absència del Barça, no? Sí, nosaltres tenim a nivell de tot el cartell del torneig, estem contents del que hem aconseguit, perquè ve Torrelodones, que és el sotscampió de Madrid. Sabem que el Madrid ara mateix és intractable i, per tant, ve el segon millor de Madrid i és molt bo, i Estudiantes, que va quedar tercer. Ve Saragossa, que és el campió d'Aragó i, per tant, un equip de molt nivell, i venien els quatre primers classificats de preferent de Catalunya i, per tant, els quatre millors de Catalunya. A falta de 9 dies ens trobem, doncs, que el Barça, per un tema de lesions, no pot venir i ha de ser baixa en el torneig. Agraïm molt al Santa Coloma, doncs, que hagi vingut al nostre torneig, perquè realment ens ajuda a cobrir, doncs, aquesta plaça, que, tot i que vingui Santa Coloma o Barça, evidentment Barça potser té més nom i la samarreta t'hi va més, però creiem que és un torneig de molt nivell que ens ajudarà. T'atreveixes a dir algun favorit o no? Jo penso que el Joventut de Badalona, que ha quedat segon de Catalunya, i Torrelodones, que ha quedat segon de Madrid, doncs probablement són els que surten amb avantatge. Però en 3 dies de tants partits, de tant nivell, de tanta emoció, és complicat dir qui podria ser el campió. Estem veient imatges precisament de fa 2 anys, no?, d'aquesta final a la que el Barça es va acabar imposant. No direm el reguitzell de jugadors que han estat i estan a la NBA i que han passat pel pavelló de l'Esfèric, però evidentment que si volem veure bàsquet de nivell i si volem veure algun dels segurament millors jugadors estatals i també estrangers, passen per aquí, no?, pel que veurem. Sí, esperem que sigui així, que sigui durant molts anys. Fa 27 anys, perquè s'ha hagut d'interrompre, doncs, un any van començar amb aquesta idea i, doncs, l'Edu Villar, un dels que ho va començar, doncs, s'ha de lloar la idea que va tenir, perquè realment han pogut passar per Terrassa jugadors de molt nivell que després hem pogut veure a la tele, i això ens ha servit a mi el primer, perquè és el dels primers records que tinc a l'Esfèric, doncs, per créixer esportivament i veure realment bàsquet de nivell formatiu, que, doncs, ara, per sort o per desgràcia, doncs, no el podem tenir en el nostre dia a dia a Terrassa, i realment, doncs, aquest cap de setmana ens porta això. Comença divendres a la tarda, com deies, amb aquests primers partits a quarts de 5 de la tarda. S'allargarà tota la fase de grups divendres i dissabte i diumenge al dematí, que hi ha els creuaments, i el plat fort, que és a partir de la tarda, amb aquesta final i abans amb aquest concurs que sempre es fa de tir, no? Exacte. A la tarda, a les 4, farem la presentació dels equips, on donarem, doncs, els diferents premis a la classificació que han fet, així com també l'MVP, que realment, doncs, com deies tu abans, han passat molts jugadors, que, per exemple, Rudy Fernández va ser un dels MVPs del torneig Ciutat de Terrassa, i Luka Doncic va ser un altre, no? I, per tant, són moments també importants que la gent recordi. A 4:45 farem el concurs de triples i a les 5, doncs, es jugarà la final. Quin paper té l'Esfèric per aquest torneig, l'equip de l'Esfèric? Bueno, és un paper, bàsicament, de gaudir el seu torneig. Ara mateix, a nivell competitiu, no pot plantar cara a qualsevol dels equips que vindrà. Haurà d'intentar gaudir el seu torneig i saber, doncs, que és una festa del bàsquet a la qual estan convidats, doncs, els jugadors de l'Esfèric. Això pel que fa al torneig, com diem, tots els nostres espectadors ja saben que hi ha aquesta cita al pavelló de la Sagrada Família des de divendres fins al diumenge a la tarda. Ha llançat un missatge a l'Àlvaro, que és una miqueta com està el bàsquet a Terrassa, i això és el que també volem repassar, aprofitant la seva presència, perquè, malauradament, el primer equip de l'Esfèric ha consumat el descens de categoria, va ser fa unes setmanes. Ahir jugàveu un partit en el qual aconseguiu la victòria, l'últim partit a casa de la temporada contra el Safa Claró. La veritat és, què li ha passat a aquest Esfèric? Perquè sí que tenim el Club Natació Terrassa, que també juga al Playau, tenim un equip femení del Terrassa que ha baixat de categoria també. Què li està passant al bàsquet terrassenc i què li ha passat a l'Esfèric perquè realment no hagi pogut mantenir la categoria? Bueno, penso primer de tot que no soc ningú per dir què és el que ha passat, però sí que estem veient que això és una conseqüència del nivell formatiu o el poc nivell formatiu que hem tingut fins ara, no? Perquè realment nosaltres ens trobem a l'Esfèric, i no és una excusa, evidentment tots tenim part de culpa, jo el primer, perquè sóc el màxim responsable de l'equip d'aquest descens, però nosaltres ens trobem amb una plantilla de 7 jugadors
a la qual doncs, tenim jugadors d'edat avançada perquè no han sortit jugadors joves de la Pedrera i l'últim jugador que tenim, doncs, que és el Jordi Vilavella, doncs ja no és un jugador júnior, no? Que ja és un jugador amb experiència categoria sènior. I això ens porta a que realment no tenim alternativa si no podem fer els fitxatges que ens agradaria o els que fem no ens acaben sortint, no? I ho deies tu, aquesta setmana, si no haguéssim guanyat el Natació Terrassa, podria baixar directe. Perquè hi ha derbi, aquest diumenge, hi ha derbi Terrassa Esfèrica a Bonaire. Ja no hi ha res en joc, però podia haver-hi el descens directe en joc pels dos equips. Llavors, penso que no és només una cosa de l'esfèric, sinó, com tu deies, del bàsquet de Terrassa. Coses que poden haver passat? Doncs no ho sé, penso que el bàsquet escolar ha desaparegut i era algú que a Terrassa es cuidava molt i penso que això feia un gran volum de jugadors que després, si realment érem capaços de treballar-los, doncs que poguessin arribar a categories de nivell. I ara mateix potser ens estem, o des de l'esfèrica ara mateix intentem que no, evidentment, però ens estem molestant més entre clubs que no pas ajudant a que el bàsquet a Terrassa creixi. I penso que una ciutat de 220.000 habitants, doncs és hora de que tingui un primer equip format per jugadors d'aquí a un bon nivell, que hagin passat per categories de bon nivell, que el nostre producte sigui prou atractiu perquè els jugadors es quedin aquí i realment vulguin jugar a Terrassa, al costat de casa seva, al club del seu barri, o com en el meu cas, no, l'esfèric que he jugat sempre, que era d'un altre barri, però és igual, sempre em sentia identificat amb això. I evidentment doncs, penso que això passa perquè tots ens asseiem, veiem el que hem fet malament i comencem a construir en positiu. El que fàcil és dir-ho i que difícil és trobar la solució el que comentes. Comentava que també la teva presència, perquè no només parlar del primer equip dels FEI, sinó perquè anunciaves la setmana passada via xarxes el fet que feies un, no sé si un punt i seguit o un punt i a part a l'esfèric, com a director esportiu i també com a entrenador. Afrontes nous reptes als teus 28 anys, per on va l'Álvaro Fernández? Bueno, a nivell professional, ara mateix intento professionalitzar al màxim la meva tasca d'entrenador i bueno, una oportunitat professional fa doncs, que marxi de casa i això és el que fa que no continuï l'esfèric. El projecte de l'esfèric és molt engrescador, és molt atractiu, penso que creuen en el mateix que crec jo, creuen que a partir dels valors podem formar jugadors de bàsquet i que aquests jugadors de bàsquet siguin realment apassionats de bàsquet, que siguin malalts de bàsquet i que vagin creixent categoria a categoria i el que dèiem abans, que sentin identificats amb un projecte, amb una gent, no? que ells realment diguin, ostres, jugo a bàsquet de Terrassa, a l'esfèric, i m'apassiona fer això. Buscant aquesta gent, doncs, és el projecte de l'esfèric. És un projecte doncs, que jo ara, malauradament, m'he de desvincular, però que, evidentment, des de la distància, doncs, en el que pugui ajudaré o en el que pugui veure, perquè realment és un projecte atractiu. Desestabilitza molt el tema de la teva decisió al club, perquè eres una miqueta per on girava tota la planificació esportiva de l'entitat en si, no? No sé si hi ha recanvis, no hi ha recanvis, vas poder parlar amb el president, amb el Joan López? Bueno, el Joan López i tota la Junta, la veritat és que estan fent una tasca increïble al club. El club ha canviat en un any i mig la cara i els que estem des de la vessant esportiva doncs, intentem ajudar. Ara el Joan i la Junta són qui han de decidir qui serà el relleu en el meu càrrec o els relleus en el meu càrrec i a partir d'aquí doncs, segur que la persona que arribi tindrà una idea continuista en això perquè la Junta està molt convençuda del que hem de fer. I aquest any ja hem estat donant passos de cara a la propera temporada, és a dir, que jo acabi el meu contracte, per dir-ho d'alguna manera, el 30 de juny, no vol dir doncs, que no estiguin fent coses ara, ja s'està treballant amb la idea de poder seguir fent créixer aquest projecte. Però és un punt i a part o és un punt i seguit? És un pas al costat, el fet del teu retorn, no sé si a l'esfèric o al bàsquet de Terrassa? Doncs no se sap mai. No sé si serà bona notícia o no que hi torni, però tant de bo doncs, aquesta experiència professional em faci tornar a l'esfèric doncs, realment amb categories del que parlàvem ara, no? Que la gent estigui treballant en bon nivell, no perquè jo hagi de desmereixer, ni molt menys, no desmereixo cap que categoria. Que potser et veiem a la Ligandesa ja entrenant d'aquí poc o en categories nacionals. O no. No sé. O no. Ja m'agradaria a mi. Però bueno, jo al final el que he d'intentar és ser el millor Álvaro Fernández com a entrenador que pugui i això doncs, em portarà a viure diferents experiències. Si això em porta a la Ligandesa, doncs ho farem. Però ja crec que és algo complicat perquè és bueno, un cercle bastant complicat d'entrada de gent de molt nivell, que no és el meu cas.
Álvaro, agrair-te la teva presència aquí a Esports Terrassa, desitjar-te moltíssima sort en la teva carrera professional en el món del bàsquet i molta sort per aquest torneig del que gaudirem, del que informarem i que jo crec que tothom n'ha de gaudir d'aquest bàsquet formatiu que hi ha sempre per aquestes dates del maig al pavelló de la Sagrada Família. Gràcies i que vagi tot molt bé. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres i sou tots benvinguts del 10 al 12 al pavelló de l'Esfèric per gaudir del torneig. Moltes gràcies, Álvaro. I també gràcies a tots vostès per ser-hi un dilluns més amb nosaltres. Ens retrobem el proper dilluns, que acabem de passar una molt bona setmana. Adéu-siau.